Bueno, ara mateix acabem de donar per finalitzada la campanya d'Escratxes, en la mesura en què la campanya la vam iniciar per interpel·lar els diputats i diputades durant el tràmit parlamentari que nosaltres donàvem inici amb la nostra iniciativa legislativa popular a favor de la dació en pagament, per la moratòria dels desnonaments i del lloguer social dels pisos buits, no? Que està recolzada per 1,5 milió de signatures i que ha estat un autèntic clam popular. Doncs resulta que el partit de govern, el Partit Popular, ha decidit utilitzar la seva majoria absoluta per menysprear aquesta voluntat ciutadana tan clarament expressada i de manera profundament antidemocràtica. No ha volgut ni parlar amb les persones afectades i ha acabat aprovant una llei que no resoldrà en absolut el problema i que no recull les demandes ciutadanes. Aleshores, nosaltres evidentment ara mantindrem les nostres campanyes, seguirem aturant desnonaments, seguirem forçant els bancs a negociar dacions en pagament i lloguers socials, seguirem interpel·lant evidentment l'administració perquè reguli això per llei, ampliarem les campanyes de desobediència civil, com per exemple alliberar els edificis buits en mans d'entitats financeres per allotjar les famílies que ho necessitin, i no descartem tornar a utilitzar les accions dels escratxes, perquè per nosaltres clarament ha estat un gran èxit en la mesura en què han permès, no, fer un debat sobre democràcia. És a dir, aquests diputats i diputades que estan decidint cada dia retallades massives dels nostres drets més bàsics i fonamentals, no només en matèria d'habitatge, sinó de sanitat, d'educació, aquests diputats que tenen tots els privilegis però cap responsabilitat, que tenen grans sous, dietes, cotxes oficials, impunitat, moltíssims casos de corrupció, programes sistemàticament incomplerts, no? I malgrat això ni tan sols accepta que se'ls interpel·li individualment, quan en realitat si estan allà és perquè haurien de tenir alguna responsabilitat i haurien de donar explicacions habitualment a la ciutadania. Doncs bé, a la mínima que els hem interpel·lat individualment i els hem anat a buscar allà on eren, s'han sentit profundament molestos i aleshores han començat a dir que nosaltres érem terroristes, no? Bueno, aquí es veu el dèficit democràtic que tenim en aquest país i pensem que aquesta campanya d'Escratxes ha estat molt útil per visibilitzar aquesta manca de democràcia. S'ha fet un debat sobre què passa amb aquestes llistes tancades, amb aquests partits que estan completament segrestats per interessos econòmics, amb aquests diputats que tenen sempre disciplina de vot i aleshores un es pregunta per què hi ha 350 diputats si al final és un en el partit el que decideix si es vota sí o es vota no, quan en realitat estan en joc la vida de milers i milers de persones. Tots aquests temes pensem que han sortit a debat amb els Escratxes, que han estat un gran èxit, que la societat en general ha compartit aquest debat i hem rebut milers de correus i de missatges de suport, i no descartem tornar a utilitzar aquestes accions, però de moment la campanya l'acabem perquè ha acabat el tràmit parlamentari.